quin merder comencem a tenir. Es fot un merder a casa per Nadal amb els regalos, perquè vas desembolicat, no trobes el moment d'endreçar. Oita, quin merder de coses. A veure què toca avui. Hombre! Aviam si obrint la caixa sé més o menys de què va el tema. S'ha de muntar això, Vale, ja vaig veient. Això t'ho fots allà a la taula del despatx, i va fent així. I si la feina que tens, doncs, és com avorridota, doncs vas mirant aquesta merda. Això és infinit, no para això, Pues de lo més maco que m'han regalat últimament. Bon rato hi passaria aquí amb això, Sembla que faci sempre el mateix, però no, és imprevisible. A vegades te fa voltar les boles cap aquí, a vegades cap allà. Ja farà servei això, ja. Oita, com ha canviat, Crac, oita. Antonio, quantes hores has fet aquest mes? Ui, aquest mes, molta feina, Estava allà al despatx, anar mirant les boles. Aquest me'l quedo, m'ha agradat. Aquest sí, aquest no vull tiquet ni res perquè m'ha agradat. Aquest me'l quedo. No t'ho canviaré pas, tampoc.